Història de Xixona al carrer. La revolta de les Germanies va ser una rebel·lió que es va produir en el Regne de València i en les Illes Balears al començament del regnat de Carles I, entre 1519 i 1523. Es va desenvolupar paral·lelament a la revolta de les Comunidades de Castella. L'oligarquia urbana va aprofitar el creixement econòmic del segle XV per excloure les classes populars del poder polític. Joan Llorenç va plantejar la restauració del monopoli gremial i la participació de les classes populars en el govern de la ciutat. A València es va produir la fugida de la noblesa local davant la riuada de 1517 i la pesta negra de 1519, deixant un gran buit en el govern. A més, es va produir un continu ajornament de la vinguda del rei per a celebrar cors i jurar els furs, més preocupat per la coronació com a emperador. La decisió reial d'armar els grèmits en l'estiu de 1519 per autodefensar-se davant de l'amenaça dels pirates barbarescos va constituir l'espurna per a que els gremis intentaren obtindre el poder per la força. El 25 de novembre de 1519 es va crear a València la Junta dels 13, formada per un representant de cada gremi per a tractar d'imposar a la força les seues reivindicacions. A l'abril de 1520 aconsegueixen imposar representants populars en diferents magistratures locals de València sense arribar-ne mai al control total. La Junta dels 13 comença a enviar cartes a les viles per a que es sumen a la revolta. Possiblement en la Pasqua de 1520 va arribar la carta de la Junta dels 13 a Xixona. Com els revoltats eren minoria, es van reunir a un lloc amagat, fora de la vila de Xixona, en l'ermita de Sant Antoni, on van llegir la carta i van elegir els representants, com així recorda el cronista Martín de Viciana, que diu el següent: que ciertos hombres de ella hicieron germanía dentro del ermitorio de San Antonio y venidos a la villa publicaron la germanía hecha y jurada. Entre els líders xixonencs estaven Ausiàs Espí, Joan d'Arcas, Joan Soler i Miguel Brotons. Això és tot. Si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.